El Jardí de Can Claramunt va tornar a ser un any més l'escenari d'un dels concerts més esperats del Festival de Música del Maresme 2018. En aquesta 41a edició, la Masia va obrir les seves portes per acollir el concert Haydn, concert per a violoncel a càrrec de l'Orquestra Catalana de Cambra, amb el seu director Joan Pàmies al capdavant. Sí, me gusta. Y además hacer música en directo, pues no me lo voy a perder. Les expectatives eren altes i el públic va respondre. Prop de 200 persones es van apropar a Can Claramunt per gaudir d'una gran nit musical i celebrar així els 30 anys des de la fundació de l'orquestra, el director de la qual també és director artístic del Festival de Música del Maresme i integrant del Consell Pro Música de Premià de Dalt, organitzador d'aquest programa de concerts de música clàssica. La interpretació al violoncel de Pau Codina, un dels solistes de l'Orquestra Catalana de Cambra amb major projecció internacional, va ser un dels grans atractius d'una nit extraordinària i molt especial pels veïns i veïnes de Premià de Dalt que tenen anotada a la seva agenda cada estiu al concert de l'orquestra. I venir aquí a Can Claramunt, a casa dels nostres amics, la Ramona i el Valentí, és sempre un plaer perquè són molt bons anfitrions i tenen uns jardins fantàstics, a part de que sempre actua l'Orquestra Catalana de Cambra amb el mestre Pàmies, o sigui que un plaer. Preciós, com sempre. Magnífic. Magnífic. Preciós, preciós, molt maco. I al final, bueno... La cirereta del cant dels ocells ha sigut espectacular, molt maco. La genialitat i la virtuositat dels músics i l'excel·lència d'un espai incomparable al bell mig de Premià de Dalt van transportar els assistents a una experiència única. I com ja és tradició, abans de marxar, el públic va gaudir d'una refrescant copa de cava i d'unes galetes mentre intercanviaven les seves opinions sobre el concert.